Club 21, el club de les ments inquietes. Direcció i presentació, David Escamilla. Sotsdirecció, Gerard Cadavall. Tots els diumenges, de 9 a 10 de la nit, a Ràdio 4. Cada setmana tenim molt a prop una empresa important del país, és Numintech, és una empresa de telecomunicacions especialitzada en serveis de telefonia cloud computing, el núvol, aquell núvol famós que cada dia és menys intangible i cada dia és més tangible, cada dia sabem més què vol dir. També són experts Numintech amb intel·ligència de negoci, és una empresa del país catalana amb constant expansió europea i internacional i tenim cada setmana una persona important del Departament de Comunicació de Numintech, una persona que ajuda a que aquesta empresa es comuniqui i es coneixi cada cop més, és la Clara Bassols. Clara, bon vespre, benvinguda. Bon vespre, David, gràcies. Escolta, cada setmana ens presentes des de Numintech que esteu pentinant sempre la innovació tecnològica al servei de les empreses, aquesta és la funció. Cada setmana ens presenteu una idea, una innovació, alguna cosa que es pot aplicar, i avui, si et sembla, parlem d'un tema que pot ser, podríem dir-ho així, l'ADN. L'ADN és l'origen, és l'ADN de la vostra empresa, de Numintech, i és, en definitiva, la intel·ligència de negoci i aquest cloud computing, aquesta telefonia en el núvol, no? Sí, justament com es relaciona una cosa amb l'altra, no? Com obtenim intel·ligència de negoci amb el cloud computing. De fet, la intel·ligència de negoci és un concepte clau en la gestió empresarial d'avui en dia, no? És optimitzar, de fet, aquesta presa de decisions empresarials. I com ho podem optimitzar a través de la telefonia en el núvol? Doncs obtenint coneixement. No només cal conèixer unes dades, sinó transformar aquestes dades en coneixement. Estem acostumats a analitzar, per exemple, les pàgines web. De fet, moltes empreses ja apliquen el Google Analytics, diverses eines per mesurar la informació que ens arriba via pàgina web, però no de les trucades. No? Vull dir, tots fem servir, tota empresa gestiona milers de trucades cada dia, però no sabem ni d'on venen, ni quan venen, ni com, ni quantes extensions necessitem, potser exactament, per oferir un bon servei de telefonia en cada moment. I justament això és el que fa el servei de telefonia en el núvol a través del protocol d'internet. Per tant, cada mes, en una empresa, en un despatx, en una oficina, jo no sé quantes trucades es poden arribar a fer, però deu ser una bogeria, no? Una bogeria, depèn. Tipus què, per exemple, una empresa, jo què sé, 30 persones, 40 persones, quantes trucades poden generar en un mes? És de veritat, milers. També depèn del sector, del tipus d'empresa, no? Hi ha empreses que pel seu funcionament i pel seu sector d'activitat requereixen de més volum de trucades, no? Per exemple, una empresa que comercialitza, que de fet és client nostre, de Numintech, no? Sí. Corporació Dermoestètica, que fa, com tots suposo que sabeu, operacions d'estètica, no? I anuncia molt a la televisió, a la ràdio, inverteix molt en publicitat. Doncs clar, ells tenen una centraleta telefònica molt important per ells, no? Que reben trucades de les persones sol·licitant informació. I clar, què els aporta aquest sistema de telefonia per protocol d'internet? Doncs, per exemple, saber en cada moment, in situ, des de qualsevol dispositiu, des de quina zona d'Espanya, per exemple, estan rebent la trucada en aquell moment. Per tant, poden saber... Per tant, més demanda d'aquí, més demanda allà, menys d'aquí, per tant, apretem aquí, allà ja anem bé, etc. Molta informació. I aquí és on ve aquesta optimització de la presa de decisions que comentava, no? Perquè si en el mateix moment saps que hi ha una zona on no està funcionant, dius, aquí tinc un problema, no? Potser no estic invertint en els mitjans adequats o els meus comercials, pel que sigui, no se'n surten tant, no? I haig de prendre una decisió per millorar aquesta situació, no? I aquest és un dels exemples, crec, més evidents d'un dels beneficis, no? de la telefonia en el núvol. N'hi ha molts altres. Bàsicament, és aquesta aportació d'informació total i en temps real i en cada moment sobre totes les trucades que surten de l'empresa. Per franges horàries, per dies. Clar, això et permet determinar el personal necessari per cada departament, quantes extensions necessites i tenir el màxim d'informació disponible de les trucades que generen al voltant d'una empresa. Les empreses, Clara, és a dir, les empreses que són clients de Numintech, per entendre'ns, ho veuen clar això cada cop més? És a dir, que això és una inversió, que són uns calés que cal gastar-se, però que això dona un resultat, que això té un sentit, no? I, de fet, és una inversió, però al final és una inversió per estalviar i més que res per ser més productiu, no? Perquè també amb aquest sistema de telefonia tu pagues per cost d'extensió i pots afegir-ne, disminuir-ne en funció de les teves necessitats i de com evoluciona la teva empresa de forma ràpida i eficaç, no?
I aquí també està un dels punts forts d'aquest servei, perquè no t'estalvies tots els processos que tots sabem, no? Lligats amb la telefonia convencional. També t'estalvies les centraletes físiques, tot ho tenim en el núvol. Tota la xatarra, Per tant, tot això, fora. La ferralla fora. Efectivament, tot això ho fa molt més àgil, molt més eficaç i molt més adaptat al segle XXI, com bé diem sempre al Club XXI, el no? Club XXI. Jo crec que en aquest cas el sistema de telefonia en el núvol és un sistema totalment del segle XXI. Sí, esperem que dels següents que vinguin anar-lo perfeccionant, evidentment. Els hi preguntem a les ments inquietes una mica allò com ho veuen i com ho apliquen les seves empreses i tal? A veure qui es llança primer. Casimiro, per exemple, des d'Axis. Nosaltres tenim tot sota IP ja. Totes les veus i dades interconnectades en VPN, perquè clar, nosaltres estem treballant a casa client en molts països, estem treballant a més de 25 països. Actualment, des de les 6 països que estem en oficina i empleats, ens movem allà on toca, no? Per tant, això és clau per nosaltres, és clau. Tot això, la veritat, estem amb una gran operadora, també ens ajuda. I quan treballem amb clients tenen grans reptes amb tot això, perquè tu és el que has dit moltes vegades, hi ha moltes dades. El problema és que interpretis les dades. Clar, aquest és el problema. Donar aquest Aquesta pas. és la clau, no? Llegir-ho. Es parla del Big Data, sí, és perfecte, però el Big Data no és només emmagatzemar dades. I amb això, què faig? Quines conclusions en trec i què canvio per millorar? Deies és clau, jo permetem una broma, dic és cloud. És clau. Molt bona, David. L'agafarem com a nova eslògan per Nomintec. En català funcionaria molt bé. És cloud. El Martí, vosaltres, a l'Olion Flumens... No tenim tantes trucades com realment tenien altres empreses. Potser perquè el nostre perfil de client i la forma d'arribar amb ell i el que ell espera de nosaltres no és tant en aquest sentit. Nosaltres tenim un client molt cos a cos, que es diria, no? És a dir, molt de visita presencial. Nosaltres crec que som més prescriptors que no pas venedors. Nosaltres quan anem a veure un xef doncs és més per prescriure, és agafar la seva carta, quin tipus de cuina té, quin tipus de cuina vol fer i a partir d'aquí veure realment quin producte nosaltres, en aquest cas l'oli o el vinagre, li podem aconsellar. I això es aconsegueix més per aquí. O sigui, en aquest cas tenim poques trucades. Bé, encara que en siguin poques, sí, haig de dir... Mira, fixa't, que les petites... Ho tinc aquí apuntat perquè m'ha fet reflexionar amb un interrogant a sobre. Encara que siguin poques, s'ha de saber d'on venen i què passa. El Joan Llopart, des de ALS System, Joan. Nosaltres precisament ara estem en un moment en què ens hem de renovar. Encara tenim la ferralla que deia en David fa un moment, tenim la DKDA Millennium de Telefònica, que és una centraleta híbrida amb 4 canals reals que provenen de les dues RDSIs d'abans que deien, evidentment a la línia de fax i ADSL. Ho heu de portar al museu, tot això. Sí, ja fa temps que d'això, el que passa que ens falta temps. Ens falta temps i disponibilitat, això sempre falta, però és un tema que ja ens comença a ser una mica urgent. Truqueu a Nomintec, això s'arregla pim-pam. Correcte, ho farem. És important la tecnologia, és important estar al dia per tot, perquè tot flueixi millor, no? Olion Flumens, doncs que tot flueixi molt millor. He captat la idea. Has captat ràpid, Avui em tens clitxadíssim, avui. Clara Bassols, Departament de Comunicació Nomintec. Gràcies, un plaer. Gràcies, David, bon vespre.